bolso. Calma, ma, i no et preocupes, t'he dit, que jo no te busco et pot portar. Amiga, ¿El internet? i del wifi ja m'encarregaré jo. Avui hem arribat a la casa nova. La mare està molt il·lusionada amb el seu nou projecte, com si la resta no importàrem. Sort que tinc la nona. Ella és el meu refugi. I ara, aquest diari. Em sent tan estrany amb 15 anys? En plan, jo m'entenc. La nona m'ha preparat una festa pel meu aniversari i ha pensat tots els detalls. És genial. La mare no ha pogut estar. Quina novetat. Han vingut les meues amigues del poble i ho hem passat superguai. I el regal... Les seues inicials que formen la paraula amor. Andrea, Marta, Olivia i Raquel. Però ella li ha donat sentit a tot. No m'esperava que vinguera. M'ha donat que estic molt, molt pillada. Tia, pensava que no vindries. ¡Qué guay! T'agrada? Sí. Ara tot té sentit. Me'l poses? Clar. Ara sempre els portaràs amb tu. He confós els seus abraços, les seues carícies, les seues mirades. No eren el que jo pensava. Com pot ser que no ho hagi vist abans? Quin final de festa més merda. Trobo la nona una mica fluixa. Alguna cosa passa i la mare m'ho amaga. És que no la suporte. Sempre va a la seua. La vida m'ha furtat la persona que més volia al món. La nona ja no és al meu costat. Estic rabiosa amb la vida. M'ha furtat l'únic suport que tenia. M'ha separat d'ella i ara la meva vida ja no és igual. He somniat amb la nona, que tot era com abans, juntes a la seva habitació. Però este matí quan m'he alçat, he anat al seu llit disposada a refugiar-me en els seus llençols. Els seus llençols estaven gelats. Ma mare està rara. M'ha portat a un psicòleg. Pensa que estic boja, però no té la nona per tots els racons. Com ha anat amb el psicòleg? Bé, normal. Li vas contar tot? Sí, supose. I el diari? Que sí, mare. Marina, estàs prenent-te les pastilles? Estic dient-te que sí. Marina, jo ja no sé què fer. No estàs contenta amb tot el que t'he comprat? És que no em feia ni falta. Estàs superpesada. Marina, filla! Va, filla, que et trobaràs millor. Estàs bé? Marina... Passa d'eixes pastilles.
no me les pense prendre. Jo sé que la nona encara està amb mi. La mare està passant més temps a casa, però ara estic sola. Estic farta. No vull viure un món que et jutja, que imposa i que obliga. Jo vull estar amb la nona i abraçar-nos com abans. Acabem d'arribar a la casa. I sí, el projecte m'il·lusiona, però la desgana de la Marina em tira enrere. Necessitem passar més temps juntes. La trobo tan distant. Esmorzar amb Miquel, empresa de mudances, internet, comprar medicaments de la mare... Uf, quanta feina. Avui és l'aniversari de la meva Marina. La mare li ha preparat una festa amb les amigues, però em sap greu no poder celebrar-ho amb ella. És que tinc el dia complet. Sí, per què? Intentaré compensar-la amb alguna cosa que li agradi. Els dies passen tan de pressa que apenes tinc temps per estar amb elles. Sort que està la mare. I mira, fa un bon equip amb la Marina. Està sent un gran suport per a ella. Tinc por que el tractament no funcione i que tot es precipite. Fem alguna cosa juntes, va. Quan, filla, si estàs sempre ocupada? Espera, perdona. Sí. Vale, sí, no passa res. Ma mare s'ha mort. Ens envolta el buit i el silenci entre Marina i jo és insuportable. Van passant els dies i encara ploren somnis. Avui m'ha despertat el seu crit. La trobo tan angoixada i tan perduda que no sé si seré capaç d'ajudar-la. Al cap i a la fi, mai no he sigut una bona mare. Marina encara no accepta la mort de la nona i la veritat és que jo no sé què fer. Ja no està. Ai, per fi, una vesprada lliure. A veure si la podem passar juntes, que ens fa molta falta a les dos. Marina! Marina! He decidit acabar amb tot. No puc més. Estic farta. No vull viure No un vull món viure que un et món que jutja. que imposa, que obliga. Jo vull estar amb la nona i abraçar-nos com abans. Res més. A tu deman que lo cor m'enfortesques, si